muntem una caixa de Lego i després una miqueta de Lego Sonic. És molt barat, compreu-vos, és molt xuli. No sap... Hola, puc jugar? Sí, a mi m'agraden molt els cotxes. Sí, a mi també. Saps que aquesta pista es diu pista guai? No, i tu saps que es pot fer més gran? No, i saps que es poden posar molts cotxes alhora? No, juguem? Sí. Compreu-la, perquè és molt xula. Podem jugar Tots junts, nens? i nenes. Ala, que xulo que m'han portat. Hola, Carla, puc jugar? Que jo el tinc a casa i és molt xulo. Sí, perquè és de nens i de nenes. Carla, pots jugar a aquest joc? Sí. És que no el tinc a casa i volia jugar. Sí, era per pujar el nen com té cadira de rodes, tenies que pujar-lo amb l'ascensor. Sí, i per això tens que moure això. I també aquí té un tobogan. Compra tu. Hola, puc jugar? Sí. Per on va el cotxe? Per terra i per gespa. Quantes coses? Compreu el cotxe teledirigit. Les Barbies es poden vestir i poden fer llumetes. Hi ha moltes col·leccions. Es poden treure els banyadors, posar-li vestits i pentinar-la. Compreu-vos-la. M'encanta el bàsquet i jugo a la penya. I de gran vull ser jugador del Club Joventut Badalona. Hola, que puc jugar? Sí. A la meva casa tinc moltes pilotes i jugo amb el meu germà. Vale. I que han estat? Compreu-la. Jo també de gran voldré ser jugadora del Club Esportiu Badalona. La pilota de la penya. És molt xula. I tothom pot jugar. Això és un Transformer. És molt xulo perquè és per tothom. I també poden jugar els freds i les